en les diferents especialitats i de promoure actuacions de conservació preventiva, projectes de sostenibilitat i de manteniment del patrimoni a llarg termini. I en segon lloc, perquè també en col·laboració amb el Servei de Museus s'està actuant a les reserves dels museus, com molts de vosaltres ja sabeu, que són els espais on es concentren la major part, en molts casos, dels objectes de les col·leccions, implementant la metodologia REORC de l'ICROM. De fet, aquest projecte de REORC s'emmarca dins d'un pla general, nacional, de conservació preventiva a Catalunya, als museus de Catalunya, per millorar el nivell i els estàndards mínims de conservació preventiva. I finalment perquè des de les diferents especialitats del centre també s'està intentant normalitzar la terminologia que utilitzem per documentar els processos de conservació i restauració, i això és una necessitat i un repte que també pretén aquesta guia que presentem avui, per tal que puguem parlar tots un mateix llenguatge i ens entenguem de veritat. Bé, doncs per aquests motius que dic, l'edició de la guia encaixa perfectament amb els nostres objectius de centre també. I per altra banda, té la virtut aquesta guia que estarà online, a més de tenir un disseny que jo trobo molt amable, molt fàcil de consultar. Jo crec que és una eina pràctica, de veritat, plena de solucions i d'informacions útils que no seran només d'utilitat pels museus de ciències naturals, sinó per molts altres professionals d'altres especialitats i de museus que també necessiten saber quins són els materials òptims o recomanables per l'emmagatzematge de les obres, per el que vosaltres n'hi dieu embalatges permanents i nosaltres n'hi diem condicionament de les obres, però que ve a ser el mateix. Per exemple, tots els criteris generals que promou de com s'han de condicionar els objectes de forma permanent, com s'han de manipular, quins materials són els més adequats i sobretot què no s'ha de fer, això m'ha agradat molt, que són recomanacions comunes a moltes altres especialitats, no només a les ciències naturals. Així que jo vull donar les gràcies per aquesta oportunitat que heu donat al centre, a la xarxa de museus de ciències naturals i al seu museu capçalera, perquè trobo que han tingut una determinació, un encert en publicar i en editar aquesta guia. També vull donar les gràcies a les coordinadores per l'enfocament del projecte, que em sembla molt oportú, als autors i a les autores dels continguts, que m'han semblat de molt d'interès i valor per la nostra professió, i repeteixo que per nosaltres és una gran satisfacció acollir aquesta presentació al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, que, com sabeu, és un establiment d'àmbit nacional i de vocació territorial, que està obert a tots els professionals que es dediquen en general a la preservació del patrimoni cultural de Catalunya. I passo la paraula a la Mariona. Sí, perfecte, que no sabia l'ordre. Hola, bon dia a tothom. Jo vinc en representació del Servei de Museus. Abans de començar voldria excusar l'assistència de la Sònia Blasco, la cap del Servei de Museus i Protecció de Béns Mobles de la Generalitat, i de la cap de Coordinació Museística del Servei, l'Anna Garrido, que per incompatibilitats d'agenda avui no ens poden acompanyar. Bé, avui presentem la guia d'embalatges permanents per a col·leccions de ciències naturals. Aquesta guia és el resultat de la bona feina feta i de mesos i mesos de treball conjunt que servirà a tots els museus de la xarxa de museus de ciències naturals de Catalunya per avançar en qüestions de conservació preventiva, com ja molt bé ha explicat la Mireia.
A més, aquest projecte va més enllà, ja que no només beneficiarà els museus de la xarxa, sinó que també estarà a disposició d'altres museus del país que compten amb col·leccions d'aquesta temàtica a les seves reserves. Una guia per als museus de la xarxa i creada des de la pròpia xarxa. Vull posar en valor aquest fet, ja que, com bé sabeu, fa anys que apostem pel treball cooperatiu dels museus catalans. Des de la posada en marxa de Museus 2030, el Pla de Museus de Catalunya, s'ha donat un fort impuls a les diferents xarxes de museus del país, formades per diferents museus i equipaments patrimonials que comparteixen territori o temàtica. L'objectiu d'aquestes xarxes de museus és treballar de manera mancomunada per facilitar la constitució, preservació, documentació, recerca, coneixement i difusió de les col·leccions, a més de proporcionar suport mutu en termes econòmics i de material. La vostra, la xarxa de Ciències Naturals de Catalunya, és una xarxa temàtica de constitució més recent, va ser presentada l'any 2021, si no m'equivoco, i aplega tots els museus del país que conserven, difonen i fan recerca al voltant de les col·leccions de ciències naturals. Com he mencionat abans, la guia que presentem avui és un avanç significatiu en qüestions de conservació preventiva, especialment per als exemplars de ciències naturals. Aquesta eina permetrà als museus destriar quins són els materials més adequats a l'hora d'utilitzar els embalatges permanents, assegurant la preservació adequada de les peces de les seves col·leccions a les reserves. De fet, l'òptima conservació de les nostres col·leccions és indestriable del bon estat de les nostres reserves, on, com bé sabeu, es conserva el 85% aproximadament del patrimoni dels museus. És per això que des del Servei de Museus hem impulsat el programa de conservació preventiva i el programa de suport en el manteniment del sistema de reserves, juntament amb el Centre de Restauració de Béns Mobles. Us poso una mica en context sobre l'estat actual d'aquests programes. D'una banda s'ha dut a terme unes enquestes als equipaments per avaluar l'estat actual de les seves reserves. Els resultats d'aquesta avaluació permetran determinar quin és l'estat d'implementació de la conservació preventiva als museus catalans i establir un pla de millores. Per altra banda, hi ha el mètode de reorg, que us explicava la Mireia, que també s'està aplicant gradualment a diversos museus de Catalunya. Aquest 2024, 6 museus iniciaran o han iniciat ja el procés de reorganització de les seves reserves i amb aquests ja seran una desena de museus que estan duent a terme el reorg i esperem que aquest projecte segueixi avançant i arribi a la totalitat dels museus del país. Finalment, s'ha iniciat el programa de reserves mancomunades a nivell territorial, que ha de facilitar l'augment de l'espai d'emmagatzematge per als objectes dels museus, així com millorar les condicions de conservació. És per tot això que publicacions com la que avui presentem s'alineen també amb els objectius del Pla de Museus i són essencials per avançar en aquesta línia. Voldria acabar amb una frase que diu: el mutualisme és un concepte de la biologia que descriu la interacció entre organismes d'espècies diferents on cada individu obté un benefici. Així és com definiu el treball cooperatiu de la xarxa de museus de ciències naturals al vostre web i crec que no hi ha millor manera d'escenificar la gran tasca que feu conjuntament als equipaments que en formeu part. Us animo a seguir treballant així, junts, i a continuar oferint eines com aquesta guia al teixit dels museus del país. Moltes gràcies. Dono la paraula a en Carles Lalueza, el director del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. Bé, doncs, moltes gràcies. Com s'ha comentat aquí, la xarxa de museus de ciències naturals és una xarxa, anem a dir, jove. Es va constituir oficialment l'octubre de l'any 2021. Actualment la formen 11 museus, dels quals el Museu de Ciències Naturals de Barcelona en fa de museu capçalera. És doncs una xarxa jove però amb voluntat de fer coses, anem a dir, útils, com aquesta guia, i d'aquesta manera contribuir a la comunitat, no només de museus de ciències naturals, sinó de la comunitat científica. Les col·leccions que preserven els museus de la xarxa són un patrimoni valuós que s'ha de conservar pel futur. Per exemple, molts dels espècimens de tipus natural conserven material genètic d'espècies que actualment estan en perill d'extinció o fins i tot espècies que s'han extingit.
i també d'espècies que potser d'aquí unes dècades estaran en perill d'extinció i actualment no hi estan. I per tant les condicions de conservació d'aquestes mostres també han de tenir en compte factors com aquest que no es troben en altres diguéssim, col·leccions patrimonials. Un altre factor que els fa diferents, crec jo, és la magnitud i l'escala de les nostres col·leccions. Per exemple, en el Museu Capçalera, el número d'espècimens està al voltant de 3 milions. I un altre factor, que em diria, distintiu, és l'heterogeneïtat dels nostres espècimens. Nosaltres tenim espècimens que són diminuts, o jo què sé, per exemple, mosquits, espècimens que són enormes, com elefants o balenes, i tenim una gran heterogeneïtat també de tècniques de conservació, des d'espècimens que estan deshidratats, altres estan naturalitzats, altres estan conservats en formol, altres en etanol, i a més un ventall enorme de causístiques, de tècniques que sovint no es coneixen, perquè tenim espècimens, com us podeu imaginar, que tenen més de 100 anys i que realment no se sap què es va fer per conservar aquell espècimen, no? Quines tècniques es van utilitzar. Per tant, tenim una gran complexitat en les nostres reserves i en la conservació d'aquestes col·leccions. Sovint la conservació d'espècimens en museus de ciències naturals s'ha basat en l'experiència, diguem-ne dir, personal de gent que al llarg dels anys ha tingut la tasca de cuidar i de conservar aquests espècimens. I aquest tipus d'experiència, que sovint és molt prima, que depèn de poques persones perquè no tenim prou entitat per tenir equips de conservació preventiva, doncs és una experiència que tendeix a discontinuar-se. Cada vegada que alguna persona que porta tota la vida treballant en aquelles col·leccions es retira, doncs sovint el coneixement que havia acumulat es perd. I aquesta guia jo crec que en part el que vol és tenir la voluntat que aquest coneixement no es discontinuï i que quedi plasmat en una guia que sigui útil per la comunitat i per la gent que vingui després. Per tant, la guia és com una constatació palpable de l'existència de la xarxa, de la seva voluntat no només d'existir, sinó de contribuir activament al coneixement, i volia mencionar que hi han col·laborat persones de la Comissió de Conservació Preventiva de la xarxa i especialment, espero que no deixar-me ningú, però volia agrair la tasca feta començant per el Toni Arrizabalaga, que el tinc aquí a la meva dreta, conservador i director del Museu de Ciències Naturals de Granollers, la Xènia Imeric, de l'Institut Català de Paleontologia, la Georgina Gratacós, del Museu d'Arder i de l'Espai d'Interpretació de l'Estany, la Neus Ibáñez, de l'Institut Botànic de Barcelona, Castellà, Marc Ordeix, Museu del Ter, i per part de la nostra casa, la Maria Vila, que la tenim allà asseguda. Crec que la guia aquesta d'embalatges, que té la voluntat de ser una cosa útil, com dic, és un exemple del que la xarxa pot seguir aportant en el futur a la comunitat científica. I ara volia passar la paraula al meu company, el Toni Arrizabalaga, que com he dit és conservador i director del Museu de Granollers. Gràcies, Carles. Gràcies al centre per acollir-nos en aquesta presentació. Estic molt content d'estar aquí, no havia estat mai i ara explicaré per què estic molt content d'estar aquí. Jo vinc d'una família d'artistes i d'artesans, o sigui, de gent amb ofici, i jo crec que aquí ensenyeu ofici. I treballeu amb gent que ha treballat amb ofici, perquè restaureu obres d'art, on abans l'ofici era el que comptava. Ja sé que és una paraula que a molts ens sona antiga, avui dia el valor de la professió es fa servir amb altres paraules, la majoria en anglès, que jo no he entès cap d'aquestes, però jo estic molt content d'estar aquí amb persones que coneixen els materials, que saben, que interpreten els materials que a vegades els arriben d'èpoques passades, i això jo crec que és... Perdó, faig? No.
no sé si molesto. I per això estic molt content d'estar aquí. A més tinc una germana que és restauradora a França, va estudiar a Florència i és restauradora de Patrimoni Nacional francès, vull dir que l'he vist treballar i admiro molt aquest tipus de treball. I jo he tingut la sort, perquè jo vinc d'aquest altre, quan en Carles ens parlava d'aquestes persones que hem treballat a les col·leccions durant molts anys i d'una forma autodidacta i parlant amb un, parlant amb l'altre, hem anat aprenent petites coses de conservació i així. Jo vinc d'aquest món, no tinc una formació en conservació i he tingut la sort en aquesta comissió d'estar amb professionals com la Neus, com la Xènia, com la Maria, que tenen un bagatge i un coneixement dels protocols i dels materials i tot això que he après molt, que jo no sé si aporten gaire en aquest, a part de fer-la riure alguna vegada, però que estic molt orgullós de veure que les noves generacions veniu molt més preparades del que vam arribar nosaltres havent fet, no sé, jo vaig estudiar biologia, però no ens van explicar res, o pràcticament res, sobre la conservació de les col·leccions. Penseu que tenim col·leccions, com deia en Carles, tenim col·leccions molt heterogènies, tenim materials que pràcticament no necessiten. Clar, si tu tens un bloc de granit es va formar fa, jo què sé, 200 milions d'anys i està igual que el dia que es va solidificar i potser no li has de fer res, el poses en un calaix i ja es quedarà. No és etern, evidentment, el granit també al final acaba amb sauló, però dintre d'un magatzem, a la nostra escala, no li passarà res, però la majoria de materials pertanyen al món de la vida, que són materials que estan fets per reciclar-se, estan fets perquè siguin menjats per un altre, o perquè siguin aprofitats per un altre, o senzillament perquè ens descomposem ràpid i tornem a passar. Llavors tenim uns materials molt sensibles, i els que treballàvem en restauració també d'altres materials, sabeu que quan teniu un material natural doncs us els teniu, no? I jo crec que ara les especialistes ens parlaran una mica de tot això, amb més propietat que jo, però ja et dic que estic molt content. Jo he donat les gràcies a en Carles, a tothom, jo afegiria a la comissió a l'Olga, perquè és qui ens ha anat punxant cada reunió, convocant-nos i posant-nos els terminis amb molta paciència, perquè molts no contestem quan toca, sobretot jo, i res, moltes gràcies a tots, ja us dic, estic molt content d'estar aquí, jo crec que és una gran tasca la que es fa en conservar el patrimoni. Tots els que treballem en temes patrimonials doncs entenem que és important conservar i que les coses estiguin en condicions. Aquest és un país amb molts museus, amb moltes col·leccions importants, i sé que no és fàcil fer-ho, perquè els recursos no sempre són els que voldríem, però bé, moltes gràcies a tots i espero que us agradi la guia i ja està, no dic res més, gràcies. Aprofito per dir que a l'acabar l'acte, el qui estigui interessat, perquè no coneix el centre, en visitar el centre, doncs que està convidat a fer-ho, i que la Maria José Gràcia, que és la responsable de conservació preventiva d'aquí, acompanyarà en els que vulgueu a veure les instal·lacions. Gràcies. Doncs ara donem pas a la Neus Ibáñez, que ens presentarà la guia concret d'embalatges. La Neus és conservadora de l'Herbari BC i cap del Departament de Col·leccions Científiques de l'Institut Botànic de Barcelona. Merci, Neus. Moltes gràcies, Olga. Havia preparat una mica un PowerPoint per explicar-vos una mica la guia. Bé, una mica us volia explicar com s'ha fet aquesta guia, quin procés ha seguit i una mica la motivació de per què se'ns va acudir fer una guia d'embalatges.
Realment, la conservació preventiva, com sabeu perfectament, és un concepte clau en la gestió del patrimoni i museístic en general, i més en la biodiversitat, en els museus de ciències naturals, per conservar tota la biodiversitat a llarg termini, com han dit els nostres companys, de material orgànic, difícil de conservar, i que estigui ben conservada i que estigui disponible pels investigadors i que estigui en bones condicions és un dels objectius principals dels museus. Llavors, dins dels plans de conservació preventiva, com sabeu, els embalatges és una part molt important, i nosaltres en aquesta guia ens hem basat en els embalatges permanents, perquè com conservar aquestes peces, aquests espècimens a llarg termini en els museus i també a les reserves, que és realment on hi ha el gruix de material dels museus. Com que no hi ha una formació especialitzada en ciències naturals dins de la formació de restauradors i restauradores, doncs hem pensat que seria útil enfocar-se en les ciències naturals. I és una guia enfocada no tant a conservadors, sinó a més a qualsevol tècnic que pugui entrar en un museu que quan s'enfronta a conservar aquests espècimens com ho ha de fer, quines eines té, i és una guia molt pràctica amb diferents apartats que explica quan un tècnic està en un museu i es troba un espècimen què ha de fer i què no ha de fer, sobretot. És més important el que no s'ha de fer, o si no tens coneixements, el que no pots fer i que no és recomanat. Llavors, és també una guia d'òptims, del màxim, del que seria perfecte. I són recomanacions, sempre, clar. Vull dir, després, dins de les circumstàncies, cada tècnic i amb els recursos que té i les persones que estan treballant en el museu pot fer de més i de menys. Però és com una guia de màxims i de recomanacions. No sempre és al peu de la lletra, però que és una cosa més pràctica. Llavors, això és d'embalatges permanents i el tema d'embalatges temporals ho deixem per una altra guia. Realment ens ha portat molta feina perquè hem estat ben bé 2 anys i mig, quasi 3, jo penso. Com que en la xarxa de museus tenim diferents comissions, la Comissió de Conservació Preventiva ha estat ben bé 2 anys i mig, 3. I la motivació és aquesta, perquè se'ns va acudir que nosaltres al dia a dia ens vam trobar amb aquests problemes. Els hem anat solucionant i hem anat trobant solucions, aquestes solucions fer-les disponibles per a la gent que es trobi en aquestes mateixes circumstàncies i que quedi per escrit. I que sigui una cosa disponible, perquè això també estarà a la pàgina web i es podrà descarregar. Després també el problema de les ciències naturals és que hi ha moltes especialitats. Hi ha botànica, geologia, paleontologia, zoologia, i són espècimens molt diferents, com deia el Carles, des de molt petitons a molt grans. Llavors això ens plantejava una sèrie de problemes que són de diferents orígens, diferents materials, amb condicions ambientals molt diferents, requeriments molt diferents, museus molt diferents també, perquè hi ha alguns que tenen les condicions ambientals controlades, d'altres que no. Llavors, per això la importància dels contenidors, d'on està posat això, per intentar conservar al màxim les condicions ambientals idònies. I bé, a veure, següent. Ha sigut un treball en equip, com us hem dit, aquí podeu veure l'autoria de totes les persones que hi han participat, amb la coordinació de l'Olga Llobet i la Maria Vila, i també la correcció dels textos, agrair també a l'Eva Pallarès, que ha corregit el català, el disseny i maquetació de la Marta Montenegro i les fotografies de la Berta Roman i la il·lustració, perquè també ens vam trobar que hi havia vegades que les il·lustracions van molt bé a vegades per saber com han de ser aquests embalatges. I després, com vam procedir a fer aquesta guia? Primer vam fer com un esquelet de continguts i li vam passar a la Maria Vizcarro i llavors ella ens ho va anar omplint, ens va anar redactant. Cada especialista va fer del seu apartat el que volia explicar i bibliografia. I ella ho va anar escrivint i després nosaltres ho vam anar reescrivint i editant i maquetant. Llavors, agrair-li a ella la feinada que ha fet per fer aquest esquelet i començar a redactar.
de no començar nosaltres amb un paper en blanc, que a vegades és difícil, sinó ja tenir una estructura i uns textos per anar redactant. Què més? Després, això és l'índex de la guia i perquè veieu una mica l'objecte de la guia, que ja us he explicat una mica, els criteris generals a seguir amb els embalatges, què no s'ha de fer i els materials que podem utilitzar, tipus de plàstics, paper i cartró, vidre i altres, i mobiliari. El mobiliari on es col·loquen els espècimens, si és un mobiliari obert i tancat, i després la metodologia o seqüència de treball. Quan tu trobes un espècimen de botànica, com ho has de fer? Quina seqüència has de seguir? I també això ho hem dividit en conservació en sec o conservació en fluids, perquè tant en botànica com en zoologia hi ha conservació en sec i conservació en fluid i el procediment és molt diferent. Per això hem fet aquests dos apartats. I després també hem volgut fer un apartat d'etiquetatge i marcatge perquè també els espècimens, segons com, s'etiqueten d'una manera o d'una altra, amb etiquetes o amb marcatge directament a l'espècimen. I després també el tema de la sostenibilitat també l'hem vingut a incloure perquè és important reciclar els materials. Són materials cars, que tenen cost de produir-los, que alguns hi ha molt desgast d'energia per produir-los, doncs intentar reciclar i comprar conjuntament, per exemple, també entre diferents museus, també hem intentat fer una mica recomanar recomanacions de sostenibilitat. Llavors, com això ja ho sabeu perfectament, no vosaltres, un bon embalatge ha de ser innocu, aïllant, amortidor, durable, proporcionat, accessible en el sentit que no hagis de manipular gaire l'espècimen per veure'l, amb caixes transparents o etiquetat a fora. I en material no recomanat, paper de cartró, plàstic de bombolles, escuma de poliestirè, tots aquests materials que teniu aquí. I com que hem volgut fer una taula com esquemàtica del per què i una possible alternativa. O sigui, sempre no ser negatius de dir això no ho feu servir, però tenim aquesta alternativa que és igual d'útil. Què més? Després també un apartat de què no s'ha de fer, que és important, coses òbvies, no mengeu ni fumeu i no begueu, no elimineu un exemplar. Però a vegades sí que ens hem trobat estudiants que venen, que el que deia el Toni, que has estudiat biologia i que no ho saps o que estan fent pràctiques i no t'imagines que, per exemple, menjar al costat d'un espècimen de planta és dolent perquè deixa restes i després poden venir les plagues i menjar-s'ho. Doncs coses òbvies que per nosaltres les veiem molt clares, però que si estan escrites i això ve un estudiant o algun pràctiques, doncs és interessant que s'ho llegeixi. També no escrigueu notes a sobre dels embalatges o exemplars, sempre conservar l'original i sempre si s'ha d'escriure a part. No apliqueu pressions a espècimens fràgils o no subjecteu ni recolzeu els exemplars per zones sensibles, pels apèndixs o per les potes o el que sigui. Llavors una mica això com un resum i hem posat aquí unes icones, hem fet unes icones d'espècimens de botànica en verd, geologia en gris, paleontologia en rosa, zoologia en taronja i en fluid, aquests que són en negre, per veure que les indicacions generals sí que és general en tot, però alguns afecten uns materials o d'altres. Què més? I perquè fa els materials, doncs això, coses que no s'han de fer, no apilar caixes, no utilitzar sobres trencats, no utilitzar etiquetes adhesives amb adhesiu que no sigui neutre, sobretot no llançar les etiquetes antigues o no llançar suports antics. Coses òbvies que és important que estiguin escrites. I llavors la idea és que hem fet això, aquesta guia amb els coneixements que tenim nosaltres actualment, els tècnics de diferents especialitats, i que la voluntat és una revisió i actualització. I que per això ho hem posat a la pàgina web, que us ho podeu descarregar properament. Això és la pàgina web de la xarxa de museus, aquí on posa l'apartat de professionals, hi ha la guia d'embalatges i hi ha també els vídeos que ja us explicarem ara, més endavant. I per això ho hem fet digital, perquè es pugui actualitzar i anar penjant a la web i que sigui sobretot accessible per tothom, que tothom ho pugui utilitzar.
I crec que més o menys he explicat tot. Em faltava això dels criteris de sostenibilitat, que jo havia apuntat aquí això. Reciclar materials, compartir i agrair a tots els professionals que han participat en aquesta guia i que ens han ajudat a donar forma al document, perquè, com dèiem, una xarxa que ho hem fet treballar en equip i que moltes gràcies a tots i que estem molt contents que finalment s'hagi pogut publicar i que estigui disponible i que pugueu disfrutar d'aquesta guia. Benvinguts altre cop. Després de la pausa, jo dono pas a la Xènia Aymeric, que és la cap de l'àrea de conservació i preparació de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont i que ens parlarà breument d'aquesta sèrie de 5 càpsules de vídeo de la guia d'embalatges permanents. Hola, bon dia. Gràcies, Olga. Bé, la idea de fer els vídeos va venir una mica perquè, com explicava la Neus, quan escrivíem l'apartat de metodologia, que a l'apartat de metodologia que ningú s'esperi trobar solucions per tot perquè no hi són.
Vam agafar com casos representatius o reptes que nosaltres ens havíem trobat a nivell professional i vam intentar sintetitzar-ho perquè el que volíem era donar idees o donar possibles solucions, però en cap cas són propostes tancades, no? Ja sabeu que la imaginació i els embalatges van una mica de la mà i és una mica donar idees de coses que nosaltres hem provat. Llavors, al moment d'escriure la metodologia, sí que trobàvem, i jo com a usuària d'altres articles que he llegit, sempre a vegades m'ha passat que he intentat imitar metodologies que perquè bé costa redactar tot el tema manual, et quedes una mica com a mig procés o no acabes d'entendre alguns passos. Llavors d'aquí va sortir la necessitat de potser fer alguns vídeos que exemplifiquessin alguns dels mètodes que explicàvem a la guia, que malgrat a la guia els trobareu ben redactats i també il·lustrats, creiem que els vídeos ho complementen molt bé i d'aquí el format aquest de recepta de cuina, com si diguéssim, no? Amb els ingredients, els materials també i coses que potser en el món de la conservació fem servir molt habitualment, però que si algun tècnic d'algun museu o un especialista ho vol reproduir, potser no sap de què estem parlant, doncs deixar-ho una mica clar. Potser per algú que ha fet embalatges li sembla un vídeo molt bàsic, però jo n'he fet bastants i els segueixo mirant i em segueixo quedant hipnotitzada amb algunes coses, vull dir que crec que pot ser útil. Cada vídeo dura més o menys uns 3 o 4 minuts i ara podem veure un exemple d'un exemplar de paleontologia.
Bé, això era un altre exemple. Una de les coses és la guia, actualment ja la trobareu penjada a la pàgina web en català, els vídeos també en català. Estem treballant en les versions en castellà que estaran possiblement acabades a final d'any i deixarem pel 2025 la versió en anglès, que també està planificada, i perquè la voluntat de compartir és molt clara des del principi, que sigui una eina per qualsevol professional. La voluntat és que realment puguem conservar les col·leccions, per tant que sigui accessible els vídeos, la guia, en qualsevol llengua i des d'internet, doncs era una cosa que crec que no vam arribar ni a discutir, vull dir que tothom tenia com molt clar. I això. Després, a més, també donar les gràcies als professionals que ens han ajudat a donar forma a aquests vídeos, que els guions sí que els vam discutir des de la comissió, però des de Teclat van fer les correccions i els de l'Uki Producció van fer la producció i l'edició, i també les persones que hi apareixen, que aquestes ho han fet desinteressadament, com si diguéssim, l'Anna Maria Dompé, la Júlia Giscot, el Jorge Mederos i l'Olga Muñoz. I també en nom de tota la comissió agrair a l'Olga la feina que fa de coordinar-nos i aguantar-nos a tots plegats, que no és fàcil, que les discussions a vegades han sigut intenses en l'elaboració de la guia i té una santa paciència que no està malament. Ara posarem el vídeo d'un plec d'herbari i després ja passo la paraula a l'Olga. Doncs només afegir que en aquesta primera sèrie de vídeos n'hem fet 2 més, un per un exemplar de geologia, l'altre per uns exemplars de zoologia conservats en fluid,
que els posarem després en acabat, però ara també hem aprofitat l'acte per portar una mostra d'embalatges, diguéssim, antics, més antics, i solucions, diguéssim, més contemporànies que han ideat o que coneixen i aprofiten, diguéssim, els professionals dels museus de la xarxa i que tenim aquí davant exposats. Jo convido ara a la Neus Ibáñez i a la Maria Vila, que aleshores ja els he presentat. La Maria és la tècnica del Laboratori de Conservació Preventiva i Restauració del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, que us ensenyaran breument, diguéssim, aquestes solucions que tenim aquí exposades. I en acabat, si us sembla bé, doncs passarem als 2 vídeos que falten. Vale. Hola, estan certs? Sí. Vale. De l'Institut Català de Paleontologia hem portat una petita joia que és, després us acosteu a mirar-ho perquè no ho podem fer passar perquè és una mica delicat. Val? Són una col·lecció de dents d'insectívor, de microvertebrat, que estan muntades, ho veureu si us acosteu, no ho inclino gaire, estan muntades sobre cera d'abella, unes planxes de cera d'abella, que ja veureu que les etiquetes estan totes plenes de taques de greix i a més les dents s'han acidificat i estan transparents. S'han de canviar d'embalatge, però és una cosa que hem d'afrontar en algun moment, però ja ho farem. Llavors, ara com ho muntem és amb aquest altre muntatge, que ara li trauré l'etiqueta perquè ho pugueu veure, que és amb peces de Lego, muntades així i amb un tipus de Blu-Tack, que no és marca Blu-Tack, que si us llegiu la guia sabreu què és, enganxem les mandíbules o les dents dels rosegadors en aquest cas i a sota ens permet posar unes etiquetes de radiofreqüència per localitzar les peces. Seria un canvi de com es feia fa 20 anys a com ho fem ara. Bé, us explico com hem vist en el vídeo, de com es fa un plec d'herbari. Doncs a nosaltres ens arriben els plecs d'herbari i alguns encara estan així emmagatzemats amb el paper de diari, que és el que es fa servir al camp quan anem a buscar les plantes i les prensem. Llavors, clar, evidentment el paper de diari és àcid, malmet la planta, les etiquetes queden tacades i llavors la solució que proposem és aquesta, com heu vist en el vídeo. Al final és adherir la planta amb una cartolina, amb paper neutre i amb unes tiretes d'arxiver, que és també paper neutre. És la solució com més natural perquè al final el paper també és cel·lulosa, que és com la planta, i si es condensa o el moviment del material és alhora. Llavors és el més adequat i les restes de planta es posen en aquest sobre petit perquè es conservin per si després s'ha de fer extracció d'ADN o algunes investigacions que es pugui fer així. I posem les etiquetes sempre a la banda de la dreta perquè siguin accessibles. I llavors ho numerem, informatitzem i posem un codi de barres, com en el cas també com deia la Xènia, també amb aquest codi de barres surt tota la informació i no cal obrir el plec. Passes al lector del codi de barres i surt tota la informació del plec. Això ho posem perquè si a vegades ens demanen imatges investigadors, doncs posem la imatge amb la carta de colors i el regle per comparar el color de la planta i les mides, per saber quina espècie és. És important saber això. I després una altra cosa que us he portat és això del banc de teixits, que simplement són fulles seques posades aquí dins amb sílica gel. Llavors es fa un procés de dessecació i s'arriba al 10% d'humitat, que és com es conserven millor per fer després extracció d'ADN. Llavors, perquè no agafin humitat, es posen aquests sobres, que són d'alimentació, que hem trobat que van molt bé per conservar, i ho segellem. Ho segellem amb una segelladora i així no entra la humitat. I això es pot conservar molts anys i és adient per fer després extraccions d'ADN. En museus on tenen molts recursos, com per exemple l'Smithsonian, ho tenen amb ultracongeladores, que són habitacions que estan a 40 graus sota zero, però aquí és impossible. Llavors la solució que hem trobat és aquesta. I ho guardem amb aquestes caixes, que ja les coneixeu, i sobretot això que sigui accessible, que tu puguis veure aquí el nom i no hagis de manipular gaire els espècimens. I llavors també queda l'últim, que hem portat una caixa, un calaix antic de fusta que ja està molt malmès
i dintre diferents tipus de caixa que hem anat trobant a la col·lecció. Per exemple, n'hi ha una de fotografia que crec que a la majoria de museus hi és, no? Antigament ho ficaven en caixes que reutilitzaven, no? Crec que aquesta de paper fotogràfic està a molts llocs, no? I aquí hem portat una mica diferents capsetes que hem anat trobant a la nostra col·lecció. També hem portat 2 exemplars que encara estan en caixa antiga, que podeu mirar quan us acosteu. Per exemple, aquesta és curiosa perquè sembla una caixa de llumins, però no és reutilitzada, sinó que és comprada així. També tenim alguna caixa de llumins que sí que s'hi ha fet servir. I allà hi ha un embalatge ja nou, que és un cavallet de mar, que també, si us acosteu, el podreu veure millor i que al museu el fiquem dintre de caixes Norma Europa, com fan ells també. I hi ha un petit mostrari, que si voleu el podem passar, no? Que s'està començant a fer, que no el tenim acabat encara, però és una mica els materials que veureu a la guia quan l'obriu. I bueno, si voleu ja us podeu acostar, no? Si hi ha, o fem primer algun... després preguntes. Les pastilles del comú. Sí, és veritat. No hi he pensat. També una cosa que es fa servir en conservació en fluid, que també trobareu a la guia, és aquesta pastilla d'aquí. Això. Que com que conservem... Ara quan... les podem passar també, no? Aneu al tanto. Els exemplars en fluid es poden conservar en formol, encara depèn de quins exemplars s'ha de conservar en formol, com ha dit el Carles, o amb alcohol, al 70%. Llavors, ha d'estar al 70% perquè és quan es conserva millor. Pot estar entre els 60 i 75, és l'idoni. Normalment has d'anar amb un aparell, anar mesurant pot per pot. Llavors, una persona que treballava en un museu de ciències naturals va veure que això era molt farragós, sobretot si tens una col·lecció molt gran, i va idear aquestes pastilles que per pes floten en el moment que crec que l'alcohol està a 60 en flota una. I aquí ja has de començar-te a mirar a veure què passa a la teva col·lecció. I quan arriba als 50, crec, direm bé la guia, surt a l'altre, que és en el moment en què pots malmetre l'exemplar. Quan ja està a 50 ja malament. Llavors només mirant els pots ja pots veure la proporció. Manipular com amb el densímetre, que canvia el pot. Para el temps de fer-ho tot i manipulació. Hi ha museus en què simplement l'omplen fins a dalt i quan veuen que baixa vol dir que s'ha canviat la proporció, no? Però a vegades no tens un pot molt gran i l'exemplar és més petit i això també és una solució. És metall i plàstic. I no expliquen gaire més perquè està registrat, patentat i guardat sota clau. És bastant econòmic, també. No són cares. Però s'han estudiat en el termini aquest de la degradació entre escriure més el formol i l'alcohol? En formol no es posa, es posa amb alcohol i tenen una vida útil. Ja t'ho posen quan la compres, et diuen la vida útil de la pastilla. Que són... Que és la que han comprovat. Vull dir que hi ha un moment que un dia que has d'anar a pescar aquestes peces perquè s'han acabat. Però la veritat és que segueixen funcionant perquè com que és per densitat, és a dir, no es degrada, no és un producte. O sigui, tenen dues densitats diferents que quan varia la densitat de la concentració d'etanol és el que fa la flotar o ensorrar. Llavors la pastilla circular et dona una vida útil, crec, de 40 anys. Per tant, és llarga. ens dona per jubilar. I és una vida, és com allò, caducitat o consumir preferentemente antes de, no? Aquest seria el segon. No és caducitat. Alguna pregunta? Si no, ens acostem i... Sí, anem passant als altres dos vídeos que queden.
Sí, no, senzill. La capseta de quin plàstic és? Poliestirè cristal. Sí? Vale, ja està, era això. Una cosa més que hem ficat els materials que són més adequats, però també no ho hem comentat, hem de tenir en compte que els museus no tenim mai les condicions adequades. Llavors, cada material hem de mirar, per exemple, aquestes caixes que comentes, amb la calor es poden deformar. Llavors, si tenim un magatzem que fa molta calor, hauríem d'optar per un altre tipus de capsa. Això també és molt important, no hi ha un material únic bo, sinó que hem de tenir molt en compte les condicions que tenim en cada sala de reserva. Ja no en cada museu, sinó en cada sala de reserva, no és el mateix. Per això també la guia és com molt general, perquè no podem... no sé, cadascú ha de conèixer les sales que té i què pot fer i què no. Quan la vam començar a escriure havia de ser una cosa de 30 pàgines i no sé quantes en té, 100 i pico, 120 em sembla. Vull dir que et vas endinsant, i ostres, hauríem d'explicar això, hauríem d'explicar l'altre, i ara, encara ara, li trobes a falta coses. Bueno, la gràcia que sigui digital és que l'anirem actualitzant. I també una altra cosa que tampoc no hem comentat, que el bo d'aquesta guia també és el treball que hem fet entre tots. Gent de moltes disciplines diferents que hem treballat sobre aquest tema i jo crec que ens hauríem d'animar tots a fer una cosa així. Hem trigat molt perquè l'havíem de fer en menys d'un any, crec, però és molt important aquesta feina de gent de diferents disciplines i gent que està als museus. A la comissió només som 2 restauradores i és important que tothom aprengui com s'ha de conservar. Al cap i a la fi, les peces estan en museus, que potser no hi ha restauradors, ho dic aquí al centre, però és molt important. El Toni i tota la gent que ho ha comentat una mica, també ell, i tota la gent que ho ha fet a l'intercanvi, el que nosaltres hem après d'ells també, coses que no coneixíem o que no sabíem, ens ho han ensenyat, llavors això és molt important, per això també hem trigat tant, podíem haver-ho acabat abans, però és molt important el diàleg i la comunicació, encara que a vegades pot semblar dificultós o pot ser una mica complicat, però el resultat ens agrada molt a tots. Sí. Una cosa que hem de pensar, que molts d'aquests materials són d'ús industrial, llavors a vegades costa comprar-los. Llavors va bé que ens posem, i hauríem de tenir una manera més fàcil de posar-nos d'acord i fer compres conjuntes. L'altre dia vaig comprar, ara no sé quin tèbits d'aquests, em van portar 2 rotllos, vaig tenir de comprar 2 rotllos que ocupen 3 metres cúbics al magatzem, quan jo no necessito la meitat. O comprar caixes d'aquestes rígides, a vegades si vas al... Clar, pots anar a una botiga al menor, però et costaran caríssimes. I si vas al subministrador directe, però n'hauràs de comprar 3.000 a lo millor. Et diran, no te'n cediré més. Clar, llavors hauríem de buscar una manera, perquè a vegades necessites caixes, però necessites 30 o 200, i no te'n vendran 200 a un preu raonable. Llavors hem de buscar també una manera de fer això. Ara contesto només per al·lusions, com si diguéssim, perquè la Maria ho sap. Una de les coses que estem encoratjant des del Servei de Museus i des del centre en col·laboració amb les xarxes és justament això, és la cooperació i la col·laboració. I ja hi ha xarxes que ho han començat a fer o comencen a fer-ho tímidament, però la idea és anar millorant i augmentant, és fer compres que fa la xarxa i després distribueix entre els museus, justament per això, perquè una bobina de Tyvek és cara, 3 bobines surten a millor preu i les pots repartir entre els membres de la xarxa. I també la reutilització, i aprofito per dir-ho, de mobiliari. El mobiliari que deixa de ser bo per un museu perquè té capacitat de millorar pot ser insubstituïble per un altre que no té.
I llavors també estem intentant afavorir això, que se'ns avisi o que les xarxes funcionin com a nexe d'unió i es faci traspàs d'aquest mobiliari que deixa de ser útil per algú però que pot ser aprofitat per un altre. O sigui que ja estem treballant, com elles, més lent del que ens agradaria però avançant. Merci. No sé si hi ha alguna altra intervenció, alguna altra pregunta. No? Sí? Bueno. Com? Sí, doncs acabem de projectar els vídeos que queden i...
Doncs aquesta és la primera sèrie de 5 càpsules de vídeo que hem fet. Jo, per acabar, només voldria dir que tots aquests materials, tant les càpsules de vídeo com la guia mateix, la tindreu a la disposició de tothom, qui la necessiti, qui vulgui consultar-ho a través de la web de la xarxa museusciències.cat, ben aviat, o sigui, ara encara no hi és, però dilluns segur que està penjat, i que potser la Comissió de Conservació Preventiva de la xarxa s'anima segur a fer una segona versió de la xarxa o una altra sèrie de càpsules de vídeo, perquè penso que el resultat ha estat molt positiu i farà molt de servei als museus catalans. I passo la paraula a la Maria José Gràcia, que ha de tancar l'acte. És que volia més. Que dic que volia més, llavors no pensava que ja havíem acabat. Jo agrair-vos a tots que hagueu vingut, els que esteu aquí presencialment i els que esteu a casa. És un plaer veure que es va avançant i que les bones iniciatives arriben a terme. Si vosaltres esteu contents, jo encara estic més contenta que vosaltres i li veig, a més, moltes possibilitats de futur, diguem-ne, i de millora i de plagi, diguem-ne, si voleu dir així, en altres xarxes. O sigui, jo crec que heu obert una via que és superinteressant de copiar, diguem-ne, i que farà moltíssim servei a molts professionals. I sobretot, ja ho he dit abans, però ho torno a dir, perdoneu, l'exemple de les possibilitats que s'obren quan treballem en equip. O sigui, la guia és molt bona, el treball que heu fet és boníssim, però aquest treball d'unió i de cooperació per mi és el millor de tot. Llavors ja està, jo us deixo marxar. Els que vulgueu jo us ensenyo el centre, aquells que no el conegueu i voleu fer una primera visita, perquè això és la primera, podeu venir tantes vegades com vulgueu i estem aquí per donar-vos resposta en allò que puguem a qualsevol dubte o assessorament que necessiteu. Veureu, són moltes especialitats diferents, jo porto l'àrea de preventiva, però hi ha moltes altres. Si podem, estem aquí pel que necessiteu. Gràcies.